Gràcies. Aquest és el manifest Correllengua 2014 que es llegeix a tots els pobles dels Països Catalans on se celebra el Correllengua i que enguany diu el següent. Des d'aquell fatídic 25 d'abril de 1707, la llengua ha estat per al nostre poble l'eix bàsic de reconeixement. Perduts aleshores els nostres estats per la força de les armes, la història ens va obligar a canviar el passaport pel diccionari. Ho vam fer, com tantes coses, amb la força que ens donava saber-nos resistents. Però som aquí, en aquest 2014, tricentenari de l'ocupació de Barcelona i de l'abolició de l'Estat català, a un pas només de tenir un passaport que ens identifiqui, si no a tots, com a mínim a un bon gruix de nosaltres, com la nació que som. La defensa de la llengua ha estat una de les batalles més íntimes i constants de la nostra vida. Els que hi vam néixer sota el franquisme van viure cruament aquella escola obscura que Ovidi Montllor va retratar tan vivament. La vam viure i la vam patir. Mort Franco, pràcticament tots van pensar que el problema s'acabaria. I la paradoxa, tantes dècades després, és que no només no es va acabar, sinó que reneix. Des de Ponent, el vent que ens arriba és terrible. Cada dia pitjor. No és cap equívoc dir que avui estem molt pitjor pel que fa als drets lingüístics que l'any 90. I això és greu, molt greu. Els països catalans clarament són una unitat d'agressió lingüística, especialment ara per part de l'estat espanyol. A la Franja, al País Valencià i a les Illes, l'atac és sistemàtic. Contra tot. Contra els mitjans i contra l'escola, d'una manera molt especial. Però també contra les bases més profundes de la llengua, contra la seva unitat. N'estem acostumats. Ho hem patit durant tota aquesta llarguíssima transició. I ho hem resistit. La novetat és que els atacs també arriben al Principat, allà on no s'havien atrevit mai fins ara. I d'aquesta unitat d'agressió n'hem d'aprendre. Si som una unitat d'agressió, hem de ser una unitat de resposta. L'actitud provocadora de l'alcaldessa d'Elx no és un problema només per al Tempir, Escola Valenciana o Acció Cultural. És un problema de tots nosaltres, de Salses a Guardamar i de Fraga Maó. Com també és un problema de tots, i no només de l'obra cultural balear, l'agressió constant de José Ramón Bauzá contra les escoles de les Illes. Aquest també és un problema de tots nosaltres, de Salses a Guardamar i de Fraga Maó. I, evidentment, l'absurditat del Lapao és un problema de tots nosaltres, de Salses a Guardamar i de Fraga Maó. No només de les associacions de la Franja. Som a pocs mesos de veure néixer entre Alcanar i la Jonquera una nova república catalana, el nostre segon estat, després d'Andorra. Serà un esdeveniment enorme, meravellós, però no serà de cap manera el final de la nostra història, ni ai de les agressions, o al final de les agressions. Des de Bétera i Sa Pobla, des de Prada de Conflent i Caretes, sapigueu que som molts els qui esperem veure ben aviat un altre tros del nostre país alliberat. I que som molts els que seguirem usant el diccionari com si fos un passaport mentre lluitem per seguir el camí que de nou traça el vell Principat. La responsabilitat dels uns i dels altres serà diferent a partir d'aleshores. Però mentre entenguem que el català és la llengua de tots, de Salses a Guardamar i de Fraga Maó, sabrem que tots, totes les persones i institucions, tenim i tindrem l'obligació de respondre per ella. Junts i relligats com una indestructible mata de jonc. Aquesta ha estat la nostra força des de fa 300 anys i serà la nostra força demà. Visca la República Catalana, visca els Països Catalans, visca el Correllengua.
Gràcies. A continuació, com a preludi del tancament d'aquest acte, el senyor Frederic Lloberes. No, senyor... primer, doncs em rectifica. És que això d'improvisar, passa, ja vaig improvisant el que em diuen. A continuació, el senyor Frederic Bobo ens llegirà alguns poemes. Bueno, també és el mateix tema, la llengua catalana, ja que es tracta del record de la llengua, i és un poema que jo he extret d'un tal també Frederic Rahola, i jo l'he condicionat a la diada d'avui. És una ocupació de les nostres terres per una tropa forastera, però davant d'ells s'enfronta un grup de senyores que canten en català, i aquí ve el problema. El capità de la tropa s'enfada, una senyora que està embarassada segueix amb el seu cant constantment, i aquí ve l'enfrontament entre tots dos, i diu així. Bueno, al Timona dic una paraula que potser no és gaire corrent: infantar. Què vol dir infantar? Infantar és donar a llum, això, parir, ho dic perquè surt aquesta paraula i és una paraula molt poc corrent, i diu així: és l'alarma matinera i les bombes d'un canó d'una tropa forastera que ha ocupat la població. Mentre al front els nostres homes a tota hora es mostren forts, a ciutat un grup de dones planten cara als invasors. Davant d'ells la colla gosa canta fort en català, i excitat de sobte es posa dels rebels el capità. Una dona embarassada castigada es pel tirar, bufetada que li dona no la fa pas gens callar. Més la seva boca clouen brusques mans del capità, i els llavis encara es mouen en català. La boca amb cinta li tapa, més això no la commou. Tot seguit se la destapa i torna a cantar de nou. Així que ell veu que no calla de fer cants en català, la llengua en punyal li talla i mai més podrà cantar. Per la dona queda encara just mig any per infantar, i el fill dintre de sa mare ja respira en català. Moltes gràcies. Ramona, parla la meva